Però no sé si val la pena, no? No cal, no? Si veus que no entra, s'ha d'obrir, hem d'agafar un altre bloc, T'ha entrat? Ha entrat. Home! S'haguessin ficat cap a dintre. S'ha de treure perquè si no, no entra. Clar, l'has de... Vale, però llavors aquest és això. Sí, aquest és això. Clar, tubet, el tubet. Sí, no sé jo si... Home, clar, és que hi ha el cable. Amb això ja no surt, està claríssim. I ara queda això. Ara això. Vale. Ara. Molt bé. Falta posar això també. Uf, vaya mecano, tio. Això és pitjor que l'Ikea. Ara. Bueno, espera't, que ara queda... Menos mal. Aquest. Que tú sabes mucho, menos mal. Straight. Sí. Vale, tens l'altre? Està allà. Deia jo que aquí que diu 8 mil·límetres, això deu ser que és la broca del 8. Però no sé si val la pena, no? No cal, no? Amb això ja s'aguanta. O sigui, que total és per subjectar. Techo de hormigón. Techo de madera. Clar, això és formigó, no? Sí. No vaig gaire clar. Tu amb això ja veus que s'aguanta bé, no? Sí. Pues ho deixem, com si fos un techo de madera. O amor sense sobre. Que tu m'aguantis així. Vale, llavors. Ja podràs després? Sí. El tens, Això hauria de connectar així? Estic enginyer. Aviam, anem a fer una cosa. 3 i 3, 6. Anem a fer una cosa. Anem a mirar per internet a veure si surt alguna d'això, vale? Aquí s'ha de ser enginyer. Per saber com va tot això, estiu. Aviam, això... Molt bé. Buah! Posar això. Espera, Sí, això perquè s'ha anat davant. Tot, ara ja saps com va. Ara ja saps com va. Oli. Hola, tio. Vale. Veus que hi ha 3 d'allò? Sí. Ja està. Ja està. Vale. Pom! Veus? Marca per l'habitació, però blau, groc. Bueno, com tira, ara està tirant. Ja. Ué! Ho hem aconseguit! Vinga, ja podem anar a instal·lar ventilador. Digue-li amb el tio de la ferreteria. Ara em falta un ajudant, Això, sí, perquè una persona això no ho col·loca només. Bueno, ara veurem d'aquí un mes a veure si encara aguanta. Vinga, doncs hem posat 2 tornillets aquí a la fusta i ara, ja ho tenim per poder fer servir el ventilador.